D'entre totes les sales i col·leccions que es poden veure a la casa del pintor, n'hi ha una de molt singular, constituïda per retrats de Joan Abelló realitzats per diferents artistes. Compta amb més de 200 obres, principalment de pintura, però també hi ha escultures, dibuixos i fotografies. La majoria de retrats van ser regals o intercanvis que Abelló va anar arreplegant durant tota la seva trajectòria artística. A finals dels anys 60, l'artista ja posseïa més d'un centenar de retrats seus i destaquen el que li va fer Salvador Dalí, els dos d'Antoni Tàpies o el que li pintà Picasso. Aquests 4 retrats es poden veure a l'exposició permanent del museu, on hi són representats gairebé tots els artistes catalans de la segona meitat del segle XX. Curiosament, en un racó de la sala de la casa del pintor, hi trobem un retrat que li va fer el Xavier, un nen de Mollet que va regalar-lo a l'artista. La col·lecció de retrats situada a la sala de la Lluerna permet conèixer Abelló en les diferents etapes de la seva vida, però també ens serveix per fer un recorregut per les diferents tècniques i estils artístics. D'entre les desenes de retrats, n'hi ha alguns amb un Abelló fent de model, seriós, però n'hi ha d'altres on hi apareix amb una actitud simpàtica i espontània, tal com el recorden els seus amics. El gènere del retrat artístic és molt abundant a la col·lecció Abelló. Avui compta amb més de mig miler de peces i està present a quasi totes les sales de la casa. Aquest gènere ens permet fer una reflexió sobre les aspiracions de la humanitat en figurar-se a si mateixa. La bellesa i l'admiració són dos grans objectius del retrat i de la representació humana, però la majoria d'aquestes peces han estat pintades o esculpides per la necessitat de perpetuar-nos. No sabem si aquest va ser el motiu que va motivar Joan Abelló a fer de model en infinitat d'ocasions, però és evident que, si fem una mirada de 360 graus per aquesta sala, hi ha retrats que han estat capaços de capturar més enllà de la mera fidelitat fisionòmica el caràcter del pintor col·leccionista.